La gerra esquerdada. Hi havia una vegada un aiguader de l'Índia que tenia dues grans gerres que penjaven dels dos extrems d'un pal que portava sobre les espatlles. Una de les gerres tenia diverses esquerdes per les que s'escapava l'aigua, de manera que al final del camí només se'n conservava la meitat, mentre que l'altra gerra era perfecta i mantenia intacte el seu contingut. La gerra sense esquerdes estava molt orgullosa dels seus èxits, però la gerra esquerdada estava avergonyida de la seva imperfecció i de no poder complir la seva comesa, i li va dir a l'aiguader que se sentia avergonyida perquè, degut a les seves esquerdes, només obtenia la meitat del valor que hauria de rebre pel seu treball. L'aiguader li va contestar: «Quan tornem cap a casa, vull que et fixis en les flors tan boniques que creixen a la vora del camí». Així ho va fer la gerra esquerdada i efectivament va veure moltes flors boniques al llarg de tot el camí. Al cap d'una estona l'aiguader va afegir: «T'has adonat que les flors només creixen al teu costat del camí? Vaig voler trobar la part positiva de les teves esquerdes i vaig sembrar llavors de flors. Tots els dies les has regades. Si no fossis exactament com ets, amb les teves capacitats i les teves limitacions, no hauria estat possible crear tanta bellesa natural». Totes les persones som gerres esquerdades. Cal treure profit de les nostres imperfeccions i límits, acceptar-nos tal com som i valorar cada persona per les seves virtuts personals. I, compte comptat, ja s'ha acabat.